perquè pujant aquests carrers no, no els canviareu, eh? Els carrers continuaran fent pujada. I on sembla que avui dia és un bon ordre de riu que facin pujada aquests carrers. Si no canvieu el xip, vosaltres sou els pitjors venedors de Tiana. És que m'he quedat paradíssim. Com pot ser que un botiguer digui que venir a comprar Tiana és un problema que hi ha pujades? Que us donen una sort perquè teniu molt més bona salut que qualsevol altra gent i és el que veneu. No, però és que jo em trobo moltes vegades que botiguers que agafem el xip equivocat. Diem, que Granollers també, és que no hi ha aparcaments a Granollers. Però no ho diguis. Si ja ho dius, què estàs dient? No podies. Que no vingui. És, primer, importantíssim, trobar, podem dir, els dipòsits dels cotxes. El pàrquing o el que sigui, no? En el sentit, no sé, la requística, no sé què i tal, en el sentit que no carreguin això. Però també és important que la zona en la qual es faci l'aposta per un procés, no de pacificació, sinó de peatonalització total, has de tenir elements suficients per moure-les que siguin atractives. El que vol dir que potser s'ha de pensar que en aquell carrer s'ha de fer alguna cosa per animar la gent, potser s'ha de pensar que en aquest moment, exemple a l'Ella, que si no exemple potser semblen aquí, el comerç dels caps de setmana és molt superior als dies de cada dia, i això vol dir que els comerciants haurien d'entrar en un joc, d'obrir els diumenges al matí, de fer coses atractives per la gent, de fer fires en el carrer, en aquestes zones que poguessin atreure la gent. Vol dir fer la publicitat suficient perquè la gent entengui els avantatges d'això. I algú em dirà, hosti, tu, si jo vaig viure aquí a Tiana perquè estava sol i estava la mar de bé i ara vinc aquí que em vingui la gent a molestar pel carrer. No, perdoneu, no ens enganyem, perquè l'important és trobar aquestes zones de convivència ciutadana. I quan les zones són esponjades, són atractives, no són agressives, t'hi trobes bé, la convivència ciutadana ha fet un pas extraordinari en el procés d'ocupació d'aquestes zones. Però això que estem fent ara aquí, jo crec que no és un debat de cotxes, és un debat de vida. Poder respirar al carrer i en casa, poder caminar a un mínim de comoditat, tindre la sensació de seguretat quan hem de creuar el carrer. Aquestes coses que són humans, que necessitem incorporar. No podem admetir que no hi ha espai suficient pels vianants, que són la majoria, doncs hi ha que canviar, sigui com sigui. Llavors ja, buscar-nos la idea que potser no us ho veu a vosaltres, que dic això, en 10 anys ha d'estar tot canviat.